Observem el següent cas sobre la factorització de les potències de 10. 10, 100, 1.000, 1 milió. Qualsevol potència de 10 es pot factoritzar fixant-se una mica. El 10 és 2 per 5. El 100 és 10 per 10, és a dir, 2 per 5 per 2 per 5. El 2 surt 2 vegades i el 5 surt 2 vegades. Amb el 1.000 ens torna a passar el mateix. 1.000 és 100 per 10. El 100 hem vist que era 2 al quadrat per 5 al quadrat i el 10 era 2 per 5. 2 a la 2 per 2 és 2 a la 3. 5 a la 2 per 5 és 5 a la 3. Si ens fixem, el nombre de zeros coincideix amb l'exponent del 2 i del 5. Un 0, exponent 1, que normalment no s'escriu. 2 zeros, exponent 2. 3 zeros, exponent 3. En general, només hem de comptar el nombre de zeros, en aquest cas n'hi ha 6, i aquest serà l'exponent del 2 i del 5. Si féssim aquesta operació, ens donaria 1 milió. Així doncs, si em demanen que factoritzi potències de 10, que serien uns seguit, en aquest cas, de 21 zeros, un 1 seguit, en aquest cas, de 73 zeros i un 1 seguit de 100 zeros, no cal que escrigui el nombre i després intenti factoritzar-lo. Només cal que em fixi que això és una potència de 10 i aquest exponent em dona la pista per escriure la factorització. Recordeu que les propietats de les potències em deien que si l'exponent era igual, l'exponent es conservava i en aquest cas multiplicava les bases. Si us ho mireu d'aquest cantó cap a aquest cantó, veureu que això és cert i està relacionat amb la propietat de les potències. En aquests casos, si vull factoritzar, puc aprofitar que això ja és una potència. El 15 és 3 per 5. Això vol dir que tinc un 3 per 5 elevat a 8. Així doncs, tinc un 3 elevat a 8 i un 5 elevat a 8. Si us ho mireu en aquest sentit, veureu que tenim mateix exponent que es conserva, multiplicació de bases. Amb el 35 passa igual. 7 per 5 dona 35 elevat a 4 i això vol dir que tinc un 5 elevat a 4 i un 7 elevat a 4. De la mateixa manera, si m'ho miro al revés, el 4 es conserva, les bases es multipliquen. Aquestes serien les factoritzacions d'aquests nombres, ja que les bases són nombres primers.